Un poc la vocació aquesta artística, per dir-ho d'una forma, ja ve de les arrels dels meus pares, que la seva vinculació dissenyadora, la seva vinculació crec que me ve d'ahir, i després el sentir-me atret per el fet de crear, el dibuixar, el pintar, que és en el que comences. Per exemple, ara estem parlant que faig escultura, però jo en el seu primer moment vaig començar fent dibuixos ja que feia en l'hospital, quan era menut i estava ingressat pel càncer de rinyó. El meu passatemps eren els dibuixos, i a mi m'encantava dibuixar. De fet, els regals que em feien eren un estoig de pintura, tot això. Aleshores, un poc, crec que entre el que a mi m'agradava i els regals que reforçaven aquesta idea, crec que ha sigut tot el que m'ha dut així. El meu entorn és la natura, és l'horta del Buixet, de l'Horta Nord, i com he passat tant de temps en el meu avi, en la natura, que és el que tinc al voltant, el fang, les canyes, la fusta, tots els elements naturals que d'una forma o altra estimulen la meva creativitat. És el que més veig dia a dia, i en els materials que més faig associacions o metàfores utilitzo eixa poètica, i està des del fang, que després és el gres o l'argila, que el gaste per apretar fort amb la mà o per transmetre el dolor o la ràbia, o també és un xest d'energia o és un xest d'acompanyament. Recordo ma mare i mon pare quan m'acompanyaven, quan estava agitat en el llit en l'hospital, aquest xest que t'agafaven fort la mà i tranquil, que estem així. Aquest fort d'energia és el que ara també transmet en el fang. Les canyes, les arrels de taronxer. L'arrel de taronxer és un signe d'identitat valenciana, la taronxa. I bé, les canyes també que tenim per ahir per l'horta, al fi i al cap és el que m'envolta i el que veia cada dia quan anava el meu avi al camp, i és el que utilitzo en la meva poètica. La part dels meus pares més creativa, artística, és que l'escaparatisme, es feien dissenys per a escaparates, es feien ells en corxo, en tot això. Jo crec que aquesta creativitat ha vingut per part de mon pare i de ma mare, els dos, i per això he decidit encaminar-me en el món artístic, no sense deixar de banda la meva vocació per la docència. Crec que és també fonamental en la meva vida, necessito ensenyar, tinc la necessitat de transmetre, i sobretot el dedicar-me a la docència també em fa reflexionar en la posició com a artista. És a dir, un artista, jo crec que el jo para mí conmigo, a vegades som molt egoistes. Alguna vegada m'ha passat, tots volen que ens diguen has guanyat el premi, no sé què, oh, muy bien. Però pense que sobretot jo me dono compte que la meva posició de docència em permet reflexionar i dir, ostres, és que el que puga descobrir per a la meva obra no és sols per a mi, perquè la meva vocació és la docència, i jo el que puga descobrir així és el que vaig ensenyar i vaig transmetre a classe, en els alumnes. I és algo que també em reconforta al dir, ostres, si jo puc descobrir això des de la tècnica, des dels conceptes, però també ho puc ensenyar a l'alumne, jo què sé, és que és gratificant. L'Institut Municipal de Cultura Meliana per a mi ara ha sigut com un niu, en el sentit de quan parlàvem del niu, aquell lloc còmode on treballes, on tornes, on vas. Jo ara, sincerament, me noto com en un niu.